Eh, uh, Oriol Marc uh, és qui uh, hem comida també avui per parlar del seu llibre, Los tres hijos de, del procés, que que és aquest a la presentació del llibre, es diu que el mes d'octubre del 2017 passarà la història com el de les intrigues. Sí, les hem viscut tots en primera persona perquè a fer periodisme polític al llarg d'aquests mesos ha estat tan apassionant com cansat i és veritat que el mes d'octubre entre el dia 1 i el dia 27 va ser un autèntic Dragoncan, per dir-ho fi. Mm apassionant, però va ser un Dragon Can. Uh, eh, que, com acostuma passant episodis que marquen època, els petits de d'ell van ser decisius. Per exemple, no suspendre el referèndum de l'1 d'octubre, malgrat les càrregues policials. Eh, creus que hi va haver la possibilitat de d'aturar-ho tot i d'enviar els ciutadans a casa? Hi ha dues ocasions en què el referèndum està al caire de la suspensió. La primera és el 20 de setembre, quan hi ha les detencions de 15 persones de l'entorn de la Conselleria d'Economia i altres departaments. En aquell moment es pren l'acord de seguir endavant fins al dia 1, i el dia 1, davant les càrregues policials, hi ha una reunió al Palau de la Generalitat en la qual es posa sobre la taula, amb tota la cruesa i tota la sinceritat del món, si val la pena seguir o no. I el president Puigdemont, en aquest cas, té gent que li diu sí, anem endavant, i gent que li diu, home, president crec que per la violència de les imatges està més que justificat no seguir endavant amb la votació. Uh -huh. va ser un èxit inesperat el, el resultat d'aquell de... referèndum, la... tal com va anar tot? Vist des de fora, a mi em fa la sensació que sí, perquè si ens hi fixem, l'operatiu del referèndum que estava, um, per dir-ho amb el, el, el llenguatge empresarial, estava una mica subcontractat també amb la societat civil i, i persones particulars que compren les urnes, les distribueixen i fan que hi hagi urnes i paperetes a la gran majoria del territori català, uh, sí que en certa manera és un petit miracle, això ho havia dit el mateix Oriol Junqueras en alguna declaració pública que havia estat obra de l'Esperit Sant. I és així en la mesura que, <coughs> que es va tenir al material necessari urnes i paperetes sí. i va haver la participació i a banda se li va donar un plus de legitimitat per la violència policial exercida per l'Estat. Uh -huh. Eh, però en tot cas un cop fet el referèndum, una part important influent i això ho remarques en el teu llibre de les forces polítiques, socials i econòmiques uh -huh. es volquen per evitar la declaració d'independència. Exacte, és que aquí, eh, jo una de les tesis periodístiques del llibre és que fins d'octubre hi havia un pla, amic sense aquest pla va funcionar la mesura que l'octubre va haver un referèndum i a partir d'aquí es desferma tot el que és el xoc d'estratègies que ja s'havia vist durant tota la legislatura. És obvi que el món del PDeCAT, l'espai convergent de tota la vida, i el món d'esquerra havien tingut les seves tensions. Tot això es desferma a partir de l'octubre. i ha el discurs del rei molt dur el dia 3, que crec que és la primera vegada en què els consellers se n'adonen que el seu futur judicial podria estar en perill de presó, com s'ha acabat mm -hmm. veient, i a partir d'aquí s'activa el món empresarial, s'activen sectors de partit, per exemple, sectors del PDeCAT destacats que volien anar a eleccions, gent d'Esquerra que també volien eleccions. Parles de, també de, de gestions que s'estaven fent des de l'estiu. Juan José López Borniol, notari, vicepresident de la Fundació Bancària La Caixa, el responsable del Cercle Economia, que s'havia posat en contacte amb i Iñigo Urcullo, perquè fes de mediador entre l'Estat de la Generalitat. És que, de fet, el Lendacari és una de les peces claus en, en el mes d'octubre. És una persona que a les cartes que envia Carles Puigdemont a Mariano Rajoy per determinar si s'ha declarat o no la independència, ell hi participa, ell formula argumentari. A un dels seus interlocutors, per exemple, Santi Vila, i això ho explica també ell en el, uh -huh. en el seu llibre. Uh, I a banda, persones, aquests empresaris, gent del món de l'establishment, que va a buscar Orcullo ja abans de l'estiu, són unes persones que, abans de la declaració de la independència, intenten frenar-la com sigui, sense tenir cap gest de Madrid que retiraran el 155, però sí que intenten dir, ah, senyors, si vosaltres no declareu la independència, assumim el compromís de fer que Madrid no apliqui el 155. Artur Mas va ser un de qui, qui dels que va rebre més trucades de, de dirigents empresarials perquè persuadís Puigdemont de declarar la independència. Així és. Artur Mas no hem d'oblidar. Hi havia un col·laborador seu que el definia com la persona més ben informada de Catalunya i em sembla que no és una definició qualsevol, i crec que és molt certa. De... A Artur Mas, eh, no només com a president, sinó ja en temps d'oposició, gaudeix d'una molt bona relació amb estaments empresarials, malgrat que el seu gir sobiranista li va passar factura, com, com coneixem tots en aquesta taula, uh -huh. i sí que és veritat que és una de les persones que van a buscar perquè insisteixi a Carles Puigdemont que abandoni la via de la independència i aposti per unes eleccions. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Dius també que Andreu Mascolell va organitzar sopars amb agents econòmics i empresarials, uh -huh. que hi va haver altres maniobres per frenar la declaració d'independència, fins i tot quan la declaració ja estava Encargada expliques una trobada d'un reduït grup de membres de l'establishment, amb el president i amb el vicepresident del 27 el 27 d'octubre. per separat Al mateix matí. Eh, hi ha unes reunions i va Marian Puig, per exemple, eh, que es volen reunir amb Puigdemont i Junquera si es reuneixen primer amb el president Puigdemont. Li explica creiem això que hi ha marge perquè no s'aplica el 155 si vosaltres noplo que el meu la independència. Eh, Puigdemont el redirigeix a Oriol Junqueras, que és una de les persones que està convençuda en aquell moment que ja cal anar cap a la declaració d'independència, i en aquest cas el vicepresident Junqueras no, no els hi compra els arguments i els hi diu que, bé, que potser en altres moments de la història recent del país no hi han estat gaire al costat i que, per tant, no té res a, a dir -ho. També reveles trobades amb empresaris partidaris del dret a decidir que van intentar que Puigdemont convoqués eleccions i reculls frases com «puc ser patriota, però no vull que feu l'imbècil» o «anem cap a l'abisme». És que totes aquestes uh, trobades que hi va haver entre l'1 i el 27 d'octubre, uh, òbviament, no, no és que me'n deixi, és que em deia explicar un 1%. I això, <laughs> ho, és, ho dic amb tota l'honestedat, eh? n'hi va haver moltes, moltíssimes, i hi havia empresaris que havien acompanyat el referèndum fins al final, eh, uh, S hi ha una progressiva sobiranització d'un teixit empresarial, sobretot de la petita i la mitjana empresa, al llarg dels últims anys, això s'ha vist claríssimament, però són gent que potser el que no desitja és la ruptura en els termes en què s'anava a produir. És a dir, en un context en què l'Estat aplica la via unilateral perquè no vol dialogar de cap manera, uh, pensen, ostres, potser qui té més a perdre és el petit, en aquest cas som nosaltres, potser que no seguim fins al final. La... Jo, jo, suposo que en algun moment caldrà introduir en, a, en aquest relat eh, la mirada que s'està fent des de, des de Madrid, és a dir, des de la capital, des de l'Estat. I com a mínim apunto dues idees. La una, eh, exactament uns dies abans del, de l'1 d'octubre, un alt dirigent del Partit Popular literalment em va dir el dia 2 Estado vuelve a Catalunya. I el dia 3 es va produir les manifestacions del rei. És a dir, per tant, hi havia un pla, per dir d'alguna manera, que tenia aquest, aquesta idea de fons, el Estado vuelve a Catalunya. Jo crec que aquesta idea està vigent i passi el que passi amb la liquidació del 155, aquesta idea, ho dic perquè ens avancem en el que succeirà, aquesta idea continuarà vigent. El Estado vuelve a Catalunya i no se marxarà. Primer, segona, segona idea, 10 o 12 dies abans de, de, de del que esmentàveu, de la decisió de fer o no fer eleccions, hi va haver també reunions importants a Madrid on la síntesi sempre era la mateixa. Hagan lo que hagan, eh, el 155 llegarà. Eh, ho dic perquè hi ha tota una altra història per darrere que caldria tenir en compte, perquè probablement, si ens ho mirem només amb la lectura del que va succeir a Catalunya, hi ha una peça molt important, que és l'actitud preparada des de Madrid, eh doncs que no ho de tenim en compte i per tant se'ns esbiaixa, sense esbiaixa el el resultat, És la gran oportunitat d'aplicar el programa històric de la FAES, que fa molts anys que s'està que s'està formulant. 155. El, el és a dir, o està la, inspirat la, a Alemanya, la la situació... sempre s'diu a la Constitució alemanya hi ha un Sí, punt... no, però està inspirat en el programa de la FAES, que fa molts anys que estan escrivint tot això la la, la recentralització, és a dir, està aquí, hemos llegado, i no és es que ens quedem aquí, és es que tirem enrere, diguem. I i la veritat és que que no no avui crec que eren Josep Maria Tarricabres entrevistat a Vilaweb deia l'autonomia ja no, és a dir, ja no tornarà, val? Uh, almenys tal com l'hem conegut, l'autonomia ja no, ja no tornarà. Això és així, per a la publicitat del teu llibre, <laughs> si permetes. No, però, si no torna l'autonomia també és per la intervenció financera de la Generalitat que arriba el dia 20 de setembre, uh -huh. és a dir, un mes i set uh -huh. dies abans. No sé si sí, de l'aplicació 155. Per tant, governi i governi, com parlàvem abans, es trobarà amb el problema de la, de la intervenció financera. Hi ha una preintervenció que ja ve d'anys enrere, diguem. Cristina? Sí, que només vull apuntar una cosa més per aquests dies entre l'1 d'octubre i el 17 d'octubre, que el que s'ha comentat molt i que s'ha vist molt l'1 d'octubre és el potencial de la societat civil catalana, que aquest referèndum només era possible gràcies a la gent, també a la política. Però en aquell moment, en aquell 1 d'octubre, la gent que portava les urnes, la gent que defensava els locals electorals, era la gent. I això a fora no s'esperava d'aquesta forma tan cívica, pacífica i massiva i amb una determinació que s'oprenia molt. I per tant, també després, la la reacció violenta, que era tot, totalment innecessària, es veia encara més aquest contrast. I en aquell moment hi havia una atenció brutal des del món perquè es veia que aquí sí que podia passar una cosa. Mm. I això després es va perdre mica en mica amb la política. I ara es comenta molt, eh, a Alemanya, quan es parla del procés, que ara es està parlant de Puigdemont, ara estem parlant de tot el tema jurídic, eh, diplomàtic sí. i tal, però també, clar, hi ha el tema del procés, que ja es comenta que bàsicament res, i el que es comenta és, clar, aquí eh, hi ha hagut la gent, hi ha hagut la política que fins a un punt han anat juntament, però hi ha hagut un moment que sembla ser que la política no estava alzada de la gent i que d'alguna manera pot haver gent que està decebuda i ara també hi ha la curiositat com reaccionarà la gent a la continuïtat. és a dir, que passarà en Puigdemont, uh -huh. haurà una vaga general, haurà una acció que farà també era una manera de mostrar on està ara eh la gent. Recollem una mica però perquè si tornem al llibre, Miquel Iceta també va intentar aturar aquest uh, 155 disctrius de sisles la, la següent eh uh, escena, perdona-me. no he conseguido parar. Són les paraules de Miquel Iceta que ressonaran en el despatx de Carles Puigdemont. Era Ben, dissi estructures del 2017, la Plaça Sant Jaume de Barcelona se vaciava a medida que avançava la noche i Catalunya es dirigia hacia la declaració d'independència. De ja no havia marcha atrás.. Mola. No, jo volia comentar que el llibre, la veritat és es que és una feina periodística molt bona que aquests dies de, de l'octubre cap aquí doncs, eh, estan sortint molts llibres i alguns són interessants, no dic que no, però eh, sempre hi ha alguns són justificatius de coses que s'han fet, d'altres són propagandístics en, en, sense, sense ànim de crítica, però bueno, són, diguem-ne, de part, i crec que aquest llibre fa una feina periodística molt bona i s'entén bastant, eh, o sigui, fas, fas un recorregut que s'entén bastant com, he, com, hem com hem arribat fins aquí. aquí. Però dèiem això, el paper també de Miquel Iceta intentant eh, aturar-lo, ell ho ha intentat fins i tot es va posar damunt la taula la possibilitat d'aplicar una esmena al debat del Senat sobre el 155, que el 155 no s'apliqués si es convocaven eleccions i tot això va de caure. I de fet, avui ha estat un dels retrets que li ha fet el i Miquel Iceta durant el ple del Parlament, uh -huh. perquè ella també ho va viure en primera persona, Miquel Iceta per descomptat també, Núria Marín, José Montilla, i en aquest cas el paper del PSC no, no va reeixir. Però això va línia que deien, que és que la, la decisió sobre els 155 i jugaven un paper molt secundari i la bas i el a la direcció del SOE jugava un paper doncs en predisposició. Absoluta. No ho mateix ho hem vist. no? Des de cites de na estava de govern de concentració, es diu des del SOE mentre el PSC pensa eh, la idea, no? Tot tot règim, els els règims democràtics també generen el seu status quo i el seu establishment. I entre l'1 i el 3 d'octubre, l'establishment del règim del 78 va veure per primera vegada realment amenaçada la seva posició com a estat ocuó i com a establishment, i es va mobilitzar per terra, mar aire per impedir el que ells percebien com un perill real de, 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 de ruptura, i crec que això és el que explica el llibre del, sí, de l'Oriol. Sí. No? Real, però, perdona, Eduard, i ha moment que et diu uh, l'Oriol Marc, eh, uh, el 26 d'octubre, Puigdemont reuneix, reuneix amb els parlamentaris de Junts pel Sí i els defineix la, la situació dient no tenim res, no tenim estructures d'estat, no tenim els Mossos, no tenim cap fons econòmic, no tenim cap mediador internacional. Que un dels problemes que sorgeixen després de l'1 d'octubre és eh, hi ha el tràmit aquest que diu la llei del referèndum, que s'havia de portar els resultats dos dies després al Parlament. Això fa que es provoqui un ple relativament aviat, el 10 d'octubre, la declaració suspèn presumptament per anar a buscar un medidor internacional, sí. i podem dir que aquesta escena el que descriu és que la, feina de la Generalitat havia estat eminentment teòrica. Recordem que la interlocutòria del jutge Llarena parla molt del llibre blanc de la transició nacional. Sí, no, no, no. la, la Moleskine desapareix. Desapareix, tot l'enfocats i... i la Moleskine sí. desapareixen, desapareixen, torna escena al llibre blanc de la Transició Nacional i és obvi que la Generalitat tenia estudiats tots els escenaris, tenia preparats, si no recordo malament, 41 decrets llei sí. per desplegar la República i això arriba un moment que es decideix no fer uh, eh, perquè també s'arriba a la conclusió, com crec que ha passat després del 21 de desembre, que potser no hi ha la majoria necessària i suficient per implantar la República Catalunya. No, la força. Dola o Cristina, no sé si... No, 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 és que el que deia és, és una mica això, que a partir de... Es té un pla... És curiós perquè primer el, el pla inicial és eh, arribar fins a fin, o sigui, eleccions, eleccions plebiscitàries, i a partir d'aquí un any i mig eh, i independència, declaració uh -huh. d'independència. Es canvia aquest pla, es posa el referèndum eh, al mig d'això, abans de d'aquesta declaració d'independència i el més curiós és que efectivament s'arriba fins aquí, es fa el que una cosa que és molt difícil, que és fer un referèndum amb tota la pressió de l'Estat, però després no es té un pla a partir del dia 1 que, que es pot fer, no, no, no hi ha un pla. Hi ha molta teoria, efectivament, hi ha molts documents, però Clau, com implantes tot això, o sig, tu tens 41 decrets que diuen, doncs que la nacionalitat canviarà, que els, ehm, fics els aeroports passaran a estar vigilats pel pels Mossos, però això com es fa? Com es fa? tot està enfocat a forçar una negociació. Sí. I quan se se'adona que no hi ha ni hi haurà una negociació, es queden literalment Am pardon, en pilota. Mm -hmm. Realment i amb la idea de sí. que hi haurà menys violència d'Estat. Uh -huh. Sí, sí. sí eh, jo, jo de fet tinc una mica una, una pregunta, no, amb, amb tot el bagatge històric que ja estem amb la relació entre Catalunya i Espanya, amb tot els fets que sabem que, bueno, els que vivim aquí o ens hem ocupat una mica el tema que no hi ha memòria històrica i això d'una manera ha comportat una certa continuïtat de certs mecanismes i de certes formes de fer eh, en, ja en el sistema eh, espanyol i també en la, en la justícia, no? sobretot que ara us ho estem veient. Eh, ouais. realment es pensava que es podia negociar la independència de Catalunya, que és la quota, gairebé quota... Eh, diguem, la potència eh, econòmica un estat que depèn totalment jo, diria, jo diria que hi ha dues idees una mica diferents de les tradicionals, no? que són noves. Un és la convicció que en temps democràtics l'estat ha canviat i que, per tant, d'una o altra manera, acceptarà la negociació democràtica. Això l'independentisme ho creu, entre altres coses, perquè ja ocupa pràcticament el 50%. Per tant, hi ha una convicció de que la democràcia és possible. I l'altra és Europa. En termes democràtics, s'arriba a creure doncs, que és possible que s'entengui amb una certa comoditat. més en aquesta part que no pas la primera. No, jo crec que les dues... Home, durant cinc anys l'independentisme ha repetit que l'estat espanyol tenia moltes carències democràtiques i que no tenia una cultura democràtica, fins i tot s'ha dit des del govern de la Generalitat per part del senyor Artur vull dir, suposo que això no ho deien per dir-ho. Sí, però la precisió... No m'hem pagat veles, eh? Una altra cosa és Europa, que efectivament s'esperava que Europa fes pressió. Només una consideració. Sí, el que dius està al com és amb un matís, que és que l'afirmació de que la democràcia no permetrà la violència, no és antagònica amb la duresa amb l'autoritarisme de l'Estat. O sigui, la democràcia no pot permetre que s'arribi a un determinat punt. Hem, hem, hem de marxar. Diria que, que l'independentisme va cometre una gran ingenuïtat política mm -hmm. i que segurament ha passat, i ja ha passat la fase adolescent i ara ha d'afrontar la fase adulta. Tot i que, a més a més, l'Oriol diu que hi ha un cert moment que els consellers estan plenament conscients del risc de presó un cop eh, declara la independència. Així és. Doncs eh, moltes gràcies a tots cinc. Gràcies a Cristina Reiberg, Oriol Marc, Lola Garcia, Eduard Voltes, Ferran Mascarell. Nosaltres avui eh, ho deixem aquí i ens avancem amb, amb la festa. Com sempre, ens acomiadem agraint avui la feina tot l'equip de, del programa, maquillatge, perruqueria, vestuari, serveis auxiliars, l'equip de plató, de la regia del Més 324, de l'equip del programa, eh, Lluís Rivera, el nostre realitzador, eh, Josep Miquel eh, Polló, Chimo Blasco i Xavier Castillo, en les funcions de cap d edició que has anat eh, rotant. Mia de Ribot, Ana Maria Bordes, Magdalena Barnaus a la producció, Miquel Moreno i eh, Roig eh, en els guions, els estudiants en pràctiques Edgar Ortiz i Judit Pellicer i una abraçada molt forta al nostre joan de realització, Ignasi Portolà, que assumirà noves tasques dins la casa, però que esperem, estem convençuts que quan les acabis eh, torna aquí el Mestres 24, que t'estarem esperant. Moltes gràcies, a Ignasi, moltes gràcies a tots plegats, gràcies als nostres espectadors, com sempre, cinc imatges que també retraten aquesta jornada. Fins dimarts de Pasqua. Adéu-siau. Bona Pasqua. can't my lonely without your can't try?